Per a tots els infants, participar en colònies i casals d'estiu és una oportunitat de créixer i de viure experiències úniques i positives. A Catalunya, un de cada tres infants està sota el llindar de la pobresa. Les beques per a colònies i casals d'estiu de la Fundació Pere Tarrés donen l'oportunitat a molts nens i nenes de viure un estiu amb acompanyament educatiu, benestar emocional, ple d'experiències positives i amb una alimentació saludable. Col·labora per fer possible aquestes colònies i casals. Fes un donatiu a peraterrés.org.